Hola, bona nit. Avui la notícia més important a nivell local ens ha arribat a través del president de la Generalitat perquè ha signat un nou decret de nomenament de consellers per a veure si ara sí es pot formar govern a Catalunya i inclou dos santcugatencs. D'una banda, Jordi Puigneró, que ja ho sabíem perquè en el primer decret ja apareixia, que serà conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública. Però, en segon lloc, i per primera vegada, apareix Damià Calvet, que serà conseller de Territori i Sostenibilitat. Aquest nomenament té implicacions a nivell de governança local perquè ell fins ara era tinent d'alcalde d'Urbanisme i Economia i com està obligat a renunciar al càrrec de regidor per a poder ser conseller, hem de veure a qui va a parar aquestes dues àrees. Hem de tindre en compte que actualment el govern ja té un membre que no té cap cartera, que és Carles Brugaroles, regidor per Demòcrates. A més, també cal considerar que el 2015, en les llistes de Convergència i Unió, el següent a entrar, en cas d'una renúncia, el que hauria d'entrar ara és Xavier Cortés, que en aquell moment es presentava per Unió, però actualment és membre d'Units per Avançar. Ell sempre ha dit que entraria al ple, no se sap si a formar part del govern. Hem de veure, per tant, si finalment realment entra, una cosa que també haurà d'avalar el seu nou partit, i veure si finalment es queda a l'oposició i, per tant, el govern es debilita. Hem pogut parlar amb Damià Calvet i ens explica que haurà de renunciar al càrrec de regidor abans de prendre possessió i, per tant, durant els propers dies s'haurà de fer un ple extraordinari a l'Ajuntament per tant que ell pugui renunciar al càrrec. De moment no tenim terminis ni més concreció, una informació que el gabinet de premsa de l'Ajuntament ha dit que donarà demà a través d'una roda de premsa. Mentrestant, l'únic que pot dir Calvet és mostrar la seva emoció pel nomenament, però alhora recordar els polítics presos i especialment a Josep Rull, amic seu, i a més era qui havia d'ocupar la Conselleria de Territori i Sostenibilitat, que finalment és Calvet qui l'ocuparà. Demà, bé, sabrem més detalls i podrem donar més informació.